Bueno, moltes gràcies. Avui és un dia que els de l'UPEC, en nom de la Junta de l'UPEC, estem molt contents perquè vam intentar fer els seminaris Pi i Margall i en vam fer 2 i va venir el virus i com tot es va acabar la possibilitat de veure'ns. La idea és crear un segon cercle al voltant de la Junta de l'UPEC, de les entitats que la conformen, anar-ho consolidant i portar un ponent de nivell que ens obligui a fer reflexions. D'entrada el que els demanem és que facin una intervenció inicial que es gravarà i posteriorment es penjarà, però una vegada faci la intervenció inicial aquest seminari no es grava perquè tothom es senti molt lliure per poder intervenir, dialogar amb el ponent o entre tots nosaltres o el que sigui. Avui el tema és el republicanisme i diguem una mica, hem cridat al Gerardo Pisarello per moltes raons, no? Però una d'elles és que ha fet un llibre que es diu Dejar de ser súbditos y el fin de la restauración borbónica, que és un bon motiu de reflexió més enllà del dia a dia de les coses que aquest seminari el que pretén és reflexionar una mica en profunditat més enllà dels titulars. Però, d'entrada, ja que tinc el Gerardo aquí, aprofito per agrair-li, ha sigut un gran supporter de l'UPEC quan era tinent d'alcalde a l'Ajuntament de Barcelona i en aquell moment no teníem cap més suport públic que el de l'Ajuntament. Al llarg dels 20 anys de l'UPEC han passat moltes coses, però de l'última etapa en aquell moment no teníem cap més suport. Un gran agraïment al Gerardo per aquest tema i no el presentaré perquè és una xorrada presentar-lo amb vosaltres al Gerardo, però sí dir 3 coses. Una d'elles és que el Gerardo s'ha acabat convertint en una mena d'estructura d'estat. Sí, i segurament és la persona o de les persones catalanes i també a nivell espanyol que té millors contactes i relacions amb l'esquerra llatinoamericana. I, home, això fa falta gent d'aquest tipus que estableixi vincles simpàtics, amables i amb fraternitat republicana, amb gent que són com nosaltres, però que en aquest cas estan a 10 o 15.000 quilòmetres de distància. L'altre és, ja anant una mica al tema i al llibre, el llibre té més un pròleg de Javier Pérez Royo, vell conegut de les activitats de l'UPEC, i jo crec que ens planteja algunes coses. Una d'elles és que al fer una visió llarga dels Borbons ens fa situar el debat sobre el republicanisme a Espanya d'una manera diferent que el titular de diari. A més és que, esclar, els titulars de diaris sobre la monarquia a Espanya tampoc hi ha molta reflexió a fer, però ens planteja que hi ha un fil conductor i que tradicionalment l'esquerra catalana i espanyola davant d'això havia tingut una actitud. Jo ara no vaig més enllà d'això, però només deixeu-me dir una frase de Charles Maurice de Talleyrand de 1830. Diu, es costumbre real robar, pero los Borbones exageran. 1830, no? I bé, jo crec que ens planteja el llibre i ens planteja el Gerardo en general, amb tota la seva activitat, a més és el secretari primer de la mesa del Congrés de Diputats, o sigui, estem davant d'una de les autoritats més importants que ha passat mai per l'UPEC. Però ens planteja un diàleg implícit, no és que ell ho faci en el llibre, però una mica amb la tradició d'esquerres socialista i comunista en referència a la monarquia a Espanya i ens recorda una cosa que segurament sabien la gent fins a 1939 de les dificultats d'establir una agenda social, un govern amb un programa social amb els Borbons. Bé, jo no m'allargo perquè això és una tonteria, heu vingut a escoltar el Gerardo i li dono la paraula i molt agraït que estiguis un dilluns al dematí aquí. Molt bé, moltes gràcies i molt bon dia
a tothom. Aquí el Jovem proposava que ens autoanomenéssim el republicanisme que madruga, no? El republicanisme que matina, molt ben trobat, sempre en l'avantguarda. Però no, moltíssimes gràcies al Jordi i a l'Eupec per aquesta trobada. Sí, sembla increïble, no?, que l'Eupec hagi resistit com a institució republicana, però em sembla que sí, que resistir i aguantar és un dels signes dels temps en els que estem vivint, no? Bé, com començar a explicar... Naturalment, aquest llibre que vaig escriure enmig de la pandèmia és un llibre estrany. Jo sempre explico que és una mica una reacció gairebé urgent que té el seu origen en una actitud republicana que em sembla important, que és la de la indignació davant l'abús i davant la injustícia, no? És a dir, el fet d'aixecar-te un dia que ens expliquen que ha esclatat una pandèmia desconeguda, que es decreta un estat d'alarma, que has de confinar pràcticament a tota la població limitant els seus drets de moviment, de circulació, i aquesta decisió traumàtica, aquest xoc en els termes de la Noemi Klein, es converteix el dia següent en una carta de la Casa Real signada pel cap d'estat, per Felip VI, en el que reconeix una cosa inèdita en les monarquies europees, i és que el seu pare podia tenir comptes offshore, no declarats, en paradisos fiscals, i que podria haver comès delictes greus de frau fiscal i de blanqueig de capitals. Realment és una notícia brutal, que es produeix, ja dic, en un context d'excepcionalitat perquè s'havia decretat un estat d'alarma, no hi havia possibilitat de reacció de la població davant d'això. Durant alguns dies vam estar aplaudint als balcons durant una estona el personal sanitari i després agafant unes cassoles per cridar contra la monarquia, però es va aprofitar aquell moment i realment la veritat és que era una ocasió única per pensar què és el que estava succeint i com s'explicava, com es vinculava això en general amb la història de la monarquia, dels Borbons, en la història recent. I llavors d'aquí surt aquest llibre, que és un llibre que intentava, jo crec que no ha aconseguit aquest objectiu, però que volia inscriure's en la llarga tradició del pamflet republicà, del pamflet que està escrit, diguem-ne, no amb la distància i la fredor del treball acadèmic, sinó que volia incorporar l'eloqüència com una manera de moure a l'acció, és a dir, del que es tractava era de cridar l'atenció sobre el que estava passant i de fer servir aquesta crisi inèdita que s'obria en la monarquia com una oportunitat també per activar les diferents tradicions republicanes peninsulars, diria jo. No és un llibre que estigui escrit des de Catalunya en sentit estricte per la resta de l'Estat, és un llibre que deliberadament està escrit en castellà, pensant en què les diferents tradicions republicanes, socialistes, comunistes, llibertàries, fins i tot tradicions republicanes conservadores, que hi són i que són importants, puguin, diguem-ne, advertir que aquesta crisi de la monarquia planteja una oportunitat i planteja una evidència, que és que la monarquia, sobretot la monarquia borbònica a l'estat espanyol, ha estat i continua sent un obstacle determinant per avançar de manera plena en qualsevol projecte de democratització política, econòmica, cultural, de gènere, territorial, etc. És a dir, vivim en un estat on s'hi poden fer, naturalment, i se n'han fet molts passos, diguem-ne, democratitzadors gràcies a l'impuls de diferents forces republicanes, però mentre existeixi la monarquia com a tal, la possibilitat d'avançar en un sentit més profund i en un sentit més ple serà pràcticament impossible.
I llavors, una de les primeres conclusions a les que arribo, diguem-ne, primer escrivint el llibre i després amb tota la meva experiència al Congrés dels Diputats i com a activista, ja com a activista també a l'àmbit de la ciutat, en moviments socials més arrelats al territori, i que per mi és colpidora també com a professor de dret constitucional, és que Espanya no ha tingut mai una monarquia parlamentària, no? I que fins i tot després de la transició ens havien passat gairebé 40 anys explicant que la Constitució espanyola deia que això era una monarquia parlamentària i arribes a la conclusió que això no ha existit mai. I no ha existit mai precisament, o entre d'altres raons, perquè la dinastia borbònica ha estat una dinastia absolutament reticent a acceptar qualsevol tipus de límit constitucional, no? Com a dinastia ja. És a dir, Joan Carles és la darrera, diguem-ne, expressió de tot això, i potser aquesta ficció es viu de manera molt més clara en l'actualitat, perquè la Constitució del 78 diu que això és una monarquia parlamentària, no? I llavors el que veus és que, diguem-ne, aquesta crisi molt forta del que podem anomenar el joancarlisme, que com sabeu el joancarlisme és una ideologia i és una pràctica que s'activa fonamentalment després del cop d'estat, de l'intent de cop d'estat del 23F del 81. Aquí és quan es construeix la idea del joancarlisme com un exercici benèvol de la figura de la capçalera de l'Estat, encarnada per Joan Carles de Borbó, que seria suposadament el rei campechano, el rei que reina però no gobierna, el rei, això als anys 80, que fins i tot va permetre un govern socialista al conjunt de l'Estat, que això apareixia com un rei modern que era capaç d'això, i el que veiem, i el que estem notant, advertint ara, és que això portava una lletra petita, no? És a dir, la monarquia estava disposada a complir aquesta funció sempre i quan se li permetés actuar, sobretot des del punt de vista privat, com una monarquia, no direm dissoluta, però sí com una monarquia que es podia permetre fer obertament negocis en l'àmbit privat i incórrer fins i tot en actuacions que fàcilment serien caracteritzades de delictives, mentre hi havia una cobertura per part dels grans mitjans de comunicació i per part de la classe política i empresarial perquè això es pogués revertir de monarquia parlamentària. Avui sabem que no és així i, de fet, tenim l'últim exemple, que és l'aparició d'un jutge britànic, el Matthew Neckling, al que li cau un cas que per ell és un cas realment que el deixa també en estat de xoc, perquè de sobte li arriba la informació que hi ha una ciutadana resident al Regne Unit, que és la Corina Larsen, i que presenta una denúncia en virtut de la qual ella diu que ha patit assetjament per part d'un ex-cap d'estat, que aquest cap d'estat ha fet servir els serveis d'intel·ligència del seu país per vulnerar les seves comunicacions, per vulnerar la seva inviolabilitat de domicili. Clar, com us podeu imaginar, això cau en mans d'un jutge britànic i li sembla que és una qüestió absolutament inacceptable, des de tot punt de vista. Immediatament aquest jutge britànic diu, jo aquí no veig més alternativa que obrir una investigació i poder jutjar aquest senyor. Llavors la defensa diu, no, és que no es pot. Diuen, per què no es pot? Home, perquè això a Espanya és inviolable, perquè aquí hi ha inviolabilitat. I aquest jutge britànic, de sobte, com aquesta mirada distant, fa una cosa que aquí, diguem-ne, s'havia negat durant dècades i dècades. I diu, com que inviolabilitat? La inviolabilitat pot tenir a veure amb les funcions que un funcionari, o en aquest cas pot ser un diputat o una diputada, però en aquest cas el cap d'estat gaudeix en virtut del que és l'exercici públic de la seva funció. Però la inviolabilitat no pot comprendre de cap de les maneres actuacions privades que no tenen res a veure amb la funció pública de la institució i molt menys si això pot acabar sent constitutiu de delicte, I aquest jutge britànic posa un exemple molt concret, diu, si el senyor aquest, Joan Carles de Borbó, excap d'estat, arriba a Londres i entra a una botiga de luxe del centre de Londres i roba una joia, doncs ningú podria
plantejar que això és inviolable, no? I per tant no pot ser investigat des del punt de vista penal. Aquest raonament senzill de sentit comú, molt britànic, no? per una altra banda, de sobte fa que caigui, no? Un vel, i que tothom, o de manera molt generalitzada, prengui consciència de que el rei va nu, no? De que efectivament aquí no hi havia res, i quan semblava que es tancava un cercle d'impunitat sobre la figura de Joan Carles I, ens adonem que des d'un punt de vista extern, mínimament no contaminat per tot el que havia estat la construcció del joancarlisme, no? Durant dècades i dècades, s'arriba a la conclusió de que això no ha funcionat com una monarquia parlamentària. Entre d'altres raons, per això, perquè ha sigut pràcticament impossible en aquests 4 dècades sotmetre a la monarquia a qualsevol tipus d'escrutini, no? Que es pot exigir de qualsevol institució que estigui sotmesa amb un marc constitucional determinat. No? Per tant, la primera conclusió és aquesta, que és una conclusió forta. No? És a dir, portem 4 dècades simulant que vivim en una monarquia parlamentària i, efectivament, això no és així. No és que no sigui així ara, és a dir, no és que Joan Carles de Borbó hagi, diguem-ne, en els últims anys de la seva vida s'hagi, diguem-ne, hagi canviat de forma de vida i hagi patit una transformació radical que l'hagi portat a perdre l'exemplaritat aquesta que se li atribueix. No, ara és molt fàcil veure com en realitat sempre, des de la seva instauració per Franco, la monarquia ha actuat sota aquests paràmetres. Avui sabem de manera molt clara, ho sabíem abans, però abans era quelcom que estava, en cert sentit, diguem-ne, amagat per aquest pacte de silenci que existia entre els grans mitjans de comunicació, entre els grans sectors empresarials, que aquest senyor va construir la seva fortuna a través del tràfic d'armes, a través de l'exercici com a comissionista en monarquies absolutes, totes aquestes petromonarquies saudís, fent d'intermediari, tràfic d'armes, importació de petroli, etc., i que això no és nou, això no ve d'aquí, això ve en realitat del moment en què s'ha instaurat ja per Franco. Recordem que un dels fets fundants de l'exercici de Joan Carles de Borbó com a cap d'estat té a veure amb aquest famós viatge que fa ella als Estats Units a trobar-se amb el Kissinger per demanar-li a Kissinger garanties del reconeixement de la seva institució com a rei. I Kissinger li diu, sí, d'acord, això ho farem, però a canvi necessitem una cosa que pels Estats Units és molt important, i això té molta actualitat, i és que la frontera sud, amb el Marroc sobretot, estigui pacificada. I llavors Joan Carles entén perfectament el missatge i el que fa quan torna és arribar a aquest pacte amb Hassan II, el seu germà, en les seves paraules, i permetre el que va ser la Marxa Verde en aquell moment, que comportava pràcticament el lliurament del poble saharaui a la monarquia marroquina. Aquest és Joan Carles de Borbó, aquest és el començament del seu regnat. I per tant el que veiem és que estem davant d'un patró de conducta que va estar amagat en un cert sentit durant molt de temps, però que és un patró de conducta que es pot trobar, ja dic, des del moment de la seva reinstauració per part de Franco. I com deia el Jordi ara, si això vas enrere en la història, veus que ja això no té a veure només amb la conducta anòmala d'un personatge concret com és aquest senyor, sinó que és una conducta que es pot trobar perfectament en tots els seus antecessors. És a dir, quan compares Joan Carles amb el seu avi Alfons XIII, doncs veus comportaments semblants. Un Borbó que acaba a l'exili precisament per haver actuat com a comissionista, acusat de corrupció, per haver protagonitzat aventures colonials al nord d'Àfrica, fins i tot va estar a punt d'acabar, ell sí, el que no estem podent fer nosaltres ara, d'acabar assegut davant d'una comissió d'investigació al Congrés dels Diputats. Allà hi havia 2 diputats socialistes, Indalecio Prieto i Julián Besteiro,
que estaven, diguem-ne, molt capficats en que el rei havia de seure davant del Congrés per retre comptes de tot el que estava fent. I jo això ho repeteixo molt al Congrés, no? Quan em trobo amb gent del Partit Socialista i dic, bueno, on són, no? Els vostres Indalecios Prietos, on és el Julián Besteiro d'avui, intentant, com a mínim, que aquesta monarquia actuï com a parlamentària, no? Però ja dic, quan vas darrere en el temps, és Alfons XIII, és Isabel II, és Maria Cristina de Borbó, és Ferran VII, i el patró és el mateix. Llavors aquí pots dir moltes coses, pot efectivament concloure com a Talleyrand que els Borbons són la dinastia de la desmesura, no? De la híbris en realitat, i que hi ha com una pulsió per part dels Borbons actuar efectivament com a comissionistes, com a símbol màxim d'una economia que és una economia rendista, que és una economia clarament extractivista, però també és cert que tot això no seria possible si al voltant dels Borbons no hi haguessin hagut unes classes socials determinades que haguessin permès, no? aquest tipus d'actuació de la monarquia. És a dir, perquè la monarquia finalment, lluny de ser un simple símbol, no? Més o menys inocu, la monarquia en realitat és el tap, no? De tota una relació, unes relacions de poder financer, de poder immobiliari, de poder terratinent, de poder religiós, de poder militar, de poder judicial, no? Que funciona al seu voltant. És a dir, la corte, el món cortesà, no es pot explicar-se sense tots aquests elements que necessiten a la monarquia, que intenten sempre instrumentalitzar-la, i tot s'ha de dir, els Borbons s'han deixat instrumentalitzar històricament per aquests sectors. No hem tingut històricament, sempre han fet alguns intents, el de Joan Carles d'actuar com un Borbó progressista que permet que hi hagi un govern socialista, és un intent de la monarquia que el Partit Popular no li va perdonar mai, l'Aznar mai no li va perdonar això, i per això el Partit Popular sempre ha tingut un problema amb el Joan Carles, i jo crec que són decisius també en la caiguda del Joan Carles, després ho podem comentar, però no? Si no hi hagués un sector important de la dreta que digui aquest ha estat el rei del Partit Socialista o del Felipe González, però no passa el nostre, possiblement no hauria caigut com ha caigut. No? Però ja dic, els Borbons han tingut inclinacions molt febles cap a forces més o menys, per ser generós, més o menys progressistes per l'època, però normalment s'han situat al voltant d'aquestes forces reaccionàries, aquestes forces conservadores. Si anéssim darrere en el temps, evidentment això no ens passaria només amb els Borbons, és a dir, la dinastia dels Àustries, com bé ho assenyalaven Pi Margall o el propi Fernando Garrido, la llarga tradició republicana, també van ser problemàtics des d'aquest moment, no van impulsar un canvi de la matriu productiva, de la matriu econòmica. El que passa és que és cert, els Àustries, i per això a Catalunya hi ha l'austriacisme, perquè els Àustries sí que van tenir una major tolerància envers el reconeixement de les constitucions, de les lleis que venien dels antics regnes, i no van tenir aquesta pulsió centralitzadora que tenien els Borbons. Però diguem-ne, el problema estructural, al meu parer, de la monarquia com un obstacle per l'avenç de les grans tasques democratitzadores a l'àmbit econòmic, a l'àmbit social, a l'àmbit del laïcisme, de la igualtat de gènere, etc., doncs afecta exactament als Àustries i als Borbons. I és més, jo una de les tesis que plantejo en el llibre és que això, en realitat, té molt a veure el que passa el 1492. És que si anem encara més enrere, part del problema ve d'aquí, part del problema ve del que Bartolomé de las Casas anomena la destrucció d'Índies, no? És a dir, tota aquesta tasca de conquesta que vincula a la península, un altre cop, a un model econòmic lligat als diners fàcils, l'extracció de metalls preciosos, diners fàcils que el que acaben és alimentant aquestes classes parasitàries, com dèiem abans, aquestes classes extractivistes que acaben consolidant-se al voltant de la monarquia, i per tant que expliquen part del problema que tenim fins al dia d'avui. Jo de vegades quan
quan em toca intervenir contra Vox al Congrés, sempre els recordo que ells són com, no? Sempre els dic, sois el viejo partido de los encomenderos, no? Si continuen comportant-se de la mateixa manera. I aquí el republicanisme d'ultramar, que mencionava el Jordi, és important el republicanisme d'ultramar perquè el republicanisme d'ultramar és un dels primers, no?, que detecta aquest problema. Que detecta que hi ha un problema a la metròpoli, que és efectivament la monarquia, que és la monarquia amb tota la seva corte al voltant, però també amb els seus petits virreis que fan negocis amb les oligarquies locals de l'altre costat de l'oceà, no? I això ho veiem ara, l'extrema dreta que tenim ara, doncs la dreta radicalitzada i l'extrema dreta són els hereus d'aquesta vella tradició. Jo sé que és una imatge com molt simple i molt simplificadora, però crec que necessària, i això, ja dic, ho he après de tota la tradició republicana d'aquesta terra que des del segle XIX va insistint en el mateix, no? En el mateix. Bueno, i llavors, i això per anar acabant i que puguem tenir també un temps de discussió, l'objectiu del llibre és això, l'objectiu del llibre i de la reflexió en la que jo estic és aquesta, que vivim un moment enormement, diguem-ne, complicat, on curiosament, mentre la dreta i l'extrema dreta s'estan recomposant de manera accelerada, hi ha una peça en tota aquesta recomposició reaccionària afavorida per molts factors, doncs per la pandèmia, per tant per la manca de conflictivitat social amb la població, com dèiem abans, confinada, incapaç d'expressar de manera clara el que puguin ser mobilitzacions en defensa de més drets o de més democràcia, pels errors, no? O per les limitacions dels governs en general, progressistes, d'esquerres, que no és un problema que tinguem nosaltres només aquí, jo crec que és un problema generalitzat al món, diria, per poder impulsar aquelles mesures que puguin posar límits a aquests sectors, com dèiem abans, tan lligats a un capitalisme financiaritzat, a un capitalisme rendista, a un capitalisme extractivista, doncs tot això, diguem-ne, paradoxalment, ve acompanyat per la crisi, en el nostre cas, d'una institució bàsica com és la monarquia. És la peça que no els acaba de tancar, no? Què passa? Que estan conquerint una gran capilaritat social i tanmateix la monarquia continua en crisi i aquesta crisi no s'acaba de tancar. I aquesta crisi que no es tanca, al meu parer, és la que ens permet fer diverses coses. La primera, que era un dels objectius del llibre i de les reflexions que jo he vingut fent en aquests anys, és, diguem-ne, aportar elements a les diferents tradicions republicanes, i quan dic diferents tradicions republicanes, el que deia abans, tradicions socialistes, tradicions llibertàries, tradicions comunistes, tradicions independentistes, federalistes, confederalistes, independentistes que en realitat són confederalistes o poden ser probablement federalistes segons les circumstàncies, a totes aquestes combinacions, és a dir, centrar-nos en un element comú, en un adversari comú, que és la monarquia, però que la monarquia en realitat només n'és una peça, perquè tots som conscients que el problema no és només la monarquia, que si demà no tinguéssim la monarquia, apareixerien a la cara totes aquelles forces que hi són darrere, aquestes forces que dèiem eclesiàstiques, militars, financeres, econòmiques, etc., a les quals s'hauria de fer front, que és el que li va passar a la Primera República, el 1873, i que és el que va passar a la Segona República. A la Primera República, després de la Revolució gloriosa del 68, s'aconsegueix enviar a Isabel II a l'exili, però un cop que marxen els Borbons, tu et quedes amb tot l'entramat de poder que hi ha al voltant d'això, i això planteja tasques que són enormement difícils, i a la Segona República passa exactament el mateix. Marxa a Roma Alfons XIII, però allà acaben apareixent tots aquests sectors que finalment seran els que acabaran conspirant contra la Segona República per imposar una involució de caràcter clarament feixista. Per tant, el llibre, ja dic, és, a diferència del que veníem fent aquests anys, em sembla a mi, i sobretot des d'aquí, des de Catalunya, posem per cas el republicanisme català en primera línia, esperant que a la resta de l'Estat s'hi afegís d'altra gent, etc. El llibre intenta com explorar una altra via, que és això, centrem-nos en la monarquia, fem una visió retrospectiva, què és el que hi ha al voltant d'això,
I fem una cosa que jo crec que no s'ha fet prou. Intentem a partir d'aquí que les diferents tradicions republicanes puguin conèixer i puguin connectar entre si. No? Un gran problema del republicanisme peninsular té a veure, al meu parer, amb que històricament ha anat sempre molt desacompassat. No? Quan hi havia avenços republicans a Astúries, doncs la resta de l'estat potser estava en un altre escenari, quan avançava el republicanisme català, el republicanisme andalús no estava... No? I en pocs moments històrics hi ha hagut com si els rellotges haguessin estat acompassats. I llavors el llibre també és una manera de contribuir a això, és a dir, de repensar la idea del pacte de Sant Sebastià de l'any 30, no? I pensar com ho faríem això i com ho podem, sense deixar cadascú de batallar per les seves agendes, tenir present del que està fent la resta i de conèixer respectivament. No? Perquè una cosa que a mi em passa quan vaig fent aquestes trobades republicanes doncs a Extremadura, a Castella, a Andalusia, tothom té la impressió que la seva història és poc coneguda per la resta, no? Que és el mateix que ens passa aquí. Com pot ser que no s'entengués a la resta d'estat que a Catalunya passava això, passava allò? Bueno, la sensació de l'altre costat és molt semblant moltes vegades, no? Vas a Cuenca, la setmana passada vaig estar en Cuenca i la gent no entén per què no se sap que a Cuenca van afusellar 500 pagesos allà i que la repressió va ser brutal i que van haver-hi maquis fins a l'any 1953 i que hi ha una tradició republicana de resistència, i encara la gent, quan t'interpel·la com a català, és però això no es veia des d'allà, que nosaltres també... No? Bueno, per tant, el llibre és un intent de fer-ho. No és un llibre tan optimista com el del Jordi en el sentit, no? Ell té una tesi allà, i és que les generacions sense por, que no han viscut, no? la repressió duríssima del franquisme, que és una reedició del que va ser la repressió de l'absolutisme amb el Ferran VII, si voleu, no? També forma part d'una llarga tradició d'aquests sectors econòmics que són extremadament violents a l'hora de reaccionar contra qualsevol tipus de protesta, que són sectors que no han experimentat mai quelcom semblant a la Revolució Francesa, per entendre'ns, i que per tant no coneixen, no, de cap tipus de límits. Bueno, doncs el Jordi el que planteja és això, no? Que segurament les noves generacions que no han patit tot això, sabem alguna cosa ja, perdó, del que ha passat? Digues, Marc. No, que el govern acaba d'anunciar que el president del govern i la ministra de Defensa també han sigut espiats per Pegasus i van reportar la fiscalia. Bueno, una prova més, no? Això va bé perquè no és... Exacte. Bueno, per això us deia abans, no? És que imagineu-vos, abans estava explicant això, imagineu-vos el que significa que o sigui, fem una petita connexió només per aquesta notícia del que significa que Joan Carles de Borbó hagi obligat al cap del CNI, dels serveis d'intel·ligència, el Sainz Roldan, a anar a Londres a investigar a la Corina Larsen, i que ara ens assabentem que el president de govern i la ministra de Defensa també han estat espiats, no? Fent servir el Pegasus i... Bueno, això, diguem-ne, jo crec que també explica coses, o si més no, ens obliga a fer una reflexió sobre tot això. Bueno, però el que deia és fonamentalment això, no? El llibre és una invitació, en realitat, a coordinar en alguna mesura aquestes diferents tradicions republicanes. Jo crec que efectivament les noves generacions sense por i sense haver viscut l'experiència del franquisme podrien, no, contribuir a reactivar aquest republicanisme amb claus que el republicanisme històric no ha tingut. Pensem la relació entre republicanisme i feminisme, per exemple, que ha estat un gran dèficit del republicanisme del XIX i de bona part del republicanisme del XX, i avui en canvi sembla una evidència, no? Que si les noves formes de republicanisme no van lligades doncs, a les lluites obertes pels feminismes, a les lluites obertes, per exemple, no? per tota la gent que està batallant contra el desastre climàtic provocat per aquest capitalisme desfermat, etc., doncs serien tradicions republicanes molt limitades, no? Jo, com no pot ser d'una altra manera, contemplo, òbviament, alternatives que són molt més pessimistes, no? L'alternativa més pessimista doncs, és això, que si l'estat profund encara, no, té una autonomia que permet doncs, això, investigar
a polítics, a polítiques escollits democràticament, no encara existeixen aquestes zones d'opacitat, i en canvi jo crec que serà molt difícil, no ho sabem, que aparegui una notícia dient que Pegasus no es va fer servir Pegasus per investigar Espinosa de los Monteros, Abascal, igual sí, però no ho sé, tinc els meus dubtes, honestament. Per tant, una de les sortides que planteja el llibre és la possibilitat d'una sortida reaccionària. Això ja ho vam veure, no? La sortida a la Primo de Rivera, que és el que dic jo al llibre. La monarquia estava en una crisi molt profunda després de la segona restauració borbònica, i una de les maneres d'en sortir-se va ser donar suport a una alternativa protofeixista com era l'alternativa de Primo de Rivera. Això a la llarga va provocar el col·lapse de la pròpia monarquia, és a dir, van acabar pagant un preu per això, però va ser una de les possibilitats. I ara, veient com estan les coses, malauradament no està clar que ens puguem estalviar un escenari d'aquest tipus, sobretot en l'Europa en la que ens hi trobem. L'altra era la hipòtesi que molts de nosaltres, jo no confiava gaire en això, però és veritat que quan van esclatar tots aquests escàndols hi havia la hipòtesi de la republicanització de la monarquia, que era aquesta cosa de dir, no, hem de mantenir la monarquia però l'hem de modernitzar, hem de poder introduir-hi límits, hi haurà una llei de la corona, hi haurà mesures per fer-la més transparent. De tot això no n'hem vist absolutament res, i durant aquesta legislatura no es veurà absolutament res, tret que passi alguna cosa que no sabem quina és. El darrer capítol d'això, malauradament, ha estat aquest decret que s'ha aprovat fa poc, que és un decret que ha generat també molt de rebuig social en termes generals, perquè és un intent, gatopardista però molt pobre, en realitat, de simular que s'està canviant quelcom quan l'únic que fas és posar en evidència que el patrimoni real, que els comptes de la corona continuen sent inescrutables des de molts punts de vista. I l'última alternativa seria això, que les diferents tradicions republicanes puguin efectivament acabar en algun tipus de confluència, que s'hi acabin trobant, i que això en algun moment donat doni pas a un escenari que avui evidentment sembla molt llunyà, i que jo només me'l plantejo en termes, si es vol, parcialment benjaminians, aquesta idea de Walter Benjamin de la concepció messiànica de la història, preparar-te per allò que és inesperat, que és possible, perquè jo sí que crec, quan tu fas enquestes entre la població, hi ha una desafecció forta amb la monarquia, i les enquestes diuen que sobretot la gent més jove estaria, molt disposada a veure formes republicanes que no pas aquestes formes monàrquiques decadents. Quan pot passar això? No ho sabem, però del que es tracta, en definitiva, és d'intentar fer-nos dignes d'aquell moment i preparar-nos per a aquell moment. No sabem quan pot arribar. Ningú sabia el 1873 que es proclamaria la Primera República. Tots els republicans i republicanes estaven totalment perduts en aquest moment. El 1931 igual, es parlaven de les alternatives republicanes, però ningú no sabia que unes eleccions municipals podien acabar amb Alfons XIII marxant a l'exili. Per tant, allò imprevist però possible a la història també és important. Això, com deia el Benito Pérez Galdós, la història no és un ésser mort, és un ésser viu, i això ho deia ell el 1873, ho deia parlant, de la Primera República del 1873, és un ésser viu que, deia ell, si durant segles no destrona, un dia destrona, i si durant segles se'n va al llit amb els reis, un dia s'aixeca al llit del poble. La història també és això, i per tant la meva conclusió és aquesta, que el que hem de fer és preparar-nos per aquell dia, que no sabem quan pot arribar, no sabem quan pot passar, no sabem si passarà després d'un interregne reaccionari o no, però per aquell dia en el que finalment la història s'aixequi al llit del poble. Molt bé.